Jo em quedaria, i a més és veritat, perquè això m'ha marcat ja per tota la vida, amb l'ambició. Amb això que comentava abans Fúlvia, no? De amb pocs mitjans, però moltíssimes ganes, menjar-se el món. I pensar que des de València, o escrivint en català, es pot fer el mateix que es pot fer des de Berlín escrivint en anglès o en alemany. I això jo ja no ho he perdut, i això naix en esta casa. Abans dèiem que sí que hi ha hagut premsa en català, però tota la premsa en català que hi havia abans, o el que van fer en català era mínim, 2 i 2, o València Setmanal, o era folclòric, Sicània, perquè pels temps no podia fer-se d'una altra manera, Sicània o València Atracción. Però el temps vol ser l'Spiegel, i aleshores diuen 4 duros, la cara molt dura, ja per totes, i cada setmana sí farem el que faci falta, i aquest orgull desbocat i una ambició que de vegades no es corresponia amb la realitat ni amb els mitjans, jo l'he mantingut sempre, i això s'escola al temps.